Dimarts us explicàvem l'inici de la campanya de l'arròs de Pals i avui la Laia Campos s'ha desplaçat fins a un restaurant per saber com està anant aquesta campanya gastronòmica bandera del Baix Empordà. Molt bones, doncs avui hem vingut fins a Pals per parlar-vos de la campanya Pals i la cuina de l'arròs que s'està portant a terme des del passat dia 15 fins al 16 del mes vinent a 12 restaurants del municipi. Destacar també que aquest any s'hi han sumat hotels i altres establiments turístics i que en aquesta campanya també s'han organitzat activitats com per exemple visites guiades als arrossars. Primer de tot, però, anem a conèixer el producte de l'arròs de Pals i qui ens en parlarà molt millor és en Josep. Josep, quines característiques té aquest arròs? Per què és tan meravellós? Perquè no hi ha altra paraula per aquest arròs. Bueno, estem a l'Empordà, no? Vull dir, crec que tothom vol venir cap a l'Empordà, no? Bueno, hi ha tres característiques principals, no? Una, doncs, ens aprofitem també del paratge i de la magnífica aigua que ve del Ter, que porta molta durícia. Després és l'arròs que es recull més tard de tot Espanya, i per tant la maduració és més lenta. Quan més temps està a la planta, doncs més qualitat i més consistència té el producte. Quin és el cicle que segueix aquest arròs? Bueno, normalment sempre comencem a treballar els camps al mes de març. Després també es passa un làser, perquè és molt important que el camp estigui ben aplanat, perquè l'aigua no se'n vagi un cantó a l'altre. I un cop tot aquest procediment està fet, doncs ja comencem a el que és inundar el camp. Pensa que hi ha recs, a tots els camps tenim uns recs que ja nosaltres els obrim i pràcticament ens en anem fins a mitjan mes de maig, no? Llavors es fa la sembra, sempre pot variar una setmana més o una setmana menys, i a partir d'aquí esperes uns 15 dies, 3 setmanes com a molt, i a partir d'aquí ja no veus aigua, ja només veus, com jo en dic, camps de futbol, no? O sigui que només és tot verd. I després doncs ha d'anar fent el seu cicle natural, fins que arribem pràcticament, jo diria més cap a finals d'agost, quan ja es comença a veure el gra de color verd, i llavors hem d'esperar pràcticament un mes més que acabi de madurar. El que passa que tenim, a Pals fem diferents varietats, i llavors tenim les varietats més primeverenques, que es poden collir abans, o sigui, estem parlant de final de setembre, primers d'octubre, i a partir d'aquí, seguidament, ja anem en el gra rodó, que és, diguem, el gra que es fa més a tota la zona del conreu de Pals, i pràcticament ens en anem entre el 15 i el 25 de novembre, que és quan finalitzem. Que la diferència entre aquests diferents paquets és el temps en què es recull, diguéssim. Sí, perquè un és una varietat més primerenca, que el pot recollir abans, i l'altre necessita un cicle més llarg, diguem, no? I després, a part, això, diguem, nosaltres en anomenem el rodó i el semillarg. El semillarg és el primerenc i el rodó és el cicle més llarg. I abans de passar a blanquejar, perquè en el molí, o sigui, l'arròs nostre es fa tot a Pals, tot el cicle, no surt de Pals, no? I llavors tenim el que és l'integral. L'integral és el primer procediment, que l'únic que es fa és treure la clova. I és un producte natural amb totes les proteïnes, totes les seues vitamines. L'única cosa que, esclar, per fer arròs caldós, per fer paelles, tot el sistema que tenim, doncs fem servir el blanc, que és polit i refinat. En canvi, l'altre, la gent li costa perquè, a més, el ser fet a Pals, la maduració és molt llarga, estem parlant de 45 minuts. Déu-n'hi-do. Doncs, Josep, moltíssimes gràcies per fer-nos 4 cèntims de com és aquest producte i felicitar-los també per la feina. De totes maneres, també volia dir que hi ha la feina d'uns 22 pagesos a darrere, de cada molí, vull dir que s'ha de donar molt de mèrit a la pagesia i crec que s'ha d'apoyar molt. I després també tenim l'ADB, que és l'Associació de Defensa Vegetal, vol dir que tenim una tècnica la qual ens supervisa el bon funcionament de l'arròs, les plagues, que això ningú ho té en compte, però tenim una mà de plagues que és impressionant, no? I llavors l'esforç que es fa, perquè en un camp d'arròs no s'aprofita tot, perquè penseu que hi ha arròs immadur, arròs trencat, però també hi ha l'arròs enter. I la feina de la tècnica també és molt important.
Destacar doncs, la feina de totes aquestes persones que fan que després puguem gaudir d'aquests arrossos. Correcte. I agrair també a tots els restauradors doncs, el plaer que ens donen de sentar-nos en una taula i poder degustar aquest meravellós arròs. Doncs anem a conèixer un d'aquests restauradors, que ara mateix ens està fent un d'aquests meravellosos arrossos. Toni, molt bones! Hola, bones. Fa estona que et veiem cuinar, ens estàs cuinant un arròs de pals. Un arròs de pals, o sigui, un arròs amb costelló, amb sèpia, amb una mica de salxitxes, unes gambes, uns musclos i una mica d'almejes. Sovint la gent pregunta quin és el secret o què té l'arròs que no tingui un altre producte. Home, el secret és l'arròs, sí, i la veritat també hi ha una mica el sofregit, el fumet, l'amor en què ho facis, o sigui, que el producte sigui molt bo. Si és bo, té que sortir bo. L'arròs és un clàssic, el màxim protagonista de Pals, i ara, més que mai, en aquesta època en què esteu en plena campanya gastronòmica, una campanya que, com deia, participen 12 restaurants i feu diferents menús. Sí, o sigui, nosaltres fem un menú que és amb aquest arròs, o sigui, porta una amanida de primer, un pernil de segon, unes gambes amb una mica de soja i tèmpora, i després ve l'arròs i un postre. I després hi ha altres restaurants que fan tres primers a triar o 3 arrossos a triar, depèn del restaurant. Sí. Quan venen clients aquí, noteu que venen molts cops per tastar l'arròs? Sí, en aquesta època, ara quan comença la temporada de l'arròs de pals i tot, doncs és el que ve, és l'èxit, o sigui, és l'estrella de tot del restaurant i de quasi tots els restaurants de pals aquí a la zona. Sí. Doncs moltíssimes gràcies, Toni, per atendre'ns. Jo em quedo amb vosaltres, que veu aquest arròs i a tastar-lo. I, en tot cas, penjarem una fotografia en tot cas de com queda aquest arròs, perquè ho veieu tots els espectadors, i també dir-vos que hem parlat dels arrossars de Pals, també fan activitats on podeu anar amb trenet a veure els arrossars, entre moltes d'altres, així que convidats esteu a venir a gaudir de la campanya gastronòmica, d'aquests restaurants i d'aquestes activitats.